les normes no són res més que convencions. I per tant, les convencions es canvien. Doncs aquesta resistència a canviar normes gramaticals jo la qüestiono bastant, perquè l'argument de que és que estem malmetent la llengua, l'estem distorsionant, li fem fer coses que la llengua no accepta. Què vol dir que la llengua no accepta? Què vol dir que estem malmetent la llengua? La llengua no és res més que allò que les persones fem amb aquella llengua, no? És a dir, si parlem de normativa estem parlant d'una altra cosa. I la normativa és una convenció. Per tant, la llengua no existeix independentment dels parlants. La llengua, és que la llengua... Què és la llengua? Jo no la conec. Si diem femení genèric és això. Inclou homes i dones. Per això diem genèric. Femení genèric. Però, evidentment, que hi ha homes que se senten molt agredits. Jo ho he vist. Hi ha gent que se sent... homes que se senten incòmodes. És que aleshores jo no hi soc en el femení, perquè remeten a la norma gramatical i com que la norma diu que per incloure homes i dones ha de ser masculí, llavors el que et diuen és jo només em sento inclòs si hi ha masculí, en femení genèric no m'hi sento. És el teu problema. Jo utilitzo el femení com a genèric. Si no t'hi sents inclòs, no sé, pensi una mica i ja està. Per què no t'hi sents inclòs? Què t'està passant? Com ens hem sentit nosaltres? Etc. L'activisme del femení genèric és ja estic cansada d'aquesta opressió patriarcal. Jo vull viure en femení. Canviem les coses, transformem les coses, fem coses perquè la societat canviï, perquè puguem viure més bé totes. I totes és femení genèric.